Els tractaments contra la humitat de Murprotec patrocinen el temps. Bon dia, imatges de platja d'en Bossa, Eivissa, cel estirat, temperatura a l'alça, ambient molt suau i tranquil. Aquesta és la dinàmica meteorològica que esperam per aquestes pròximes hores i per aquestes pròximes jornades també, perquè fins dilluns, dimarts de la setmana que ve, no es preveuen canvis. Sol en general, hi pot haver boires, que podrien ser destacables a primera hora, i també hi pot haver núvols baixos aquests dies, perquè anticicló no sempre és sinònim d'ambient radiant, com el d'avui. Ara en parlarem, però quanta previsió, ja dic que aquesta setmana serà una setmana molt tranquil·la i el mes de novembre acabarà així com ha estat el mes de novembre, que ha estat un mes càlid, extraordinàriament càlid, podríem dir. Imatges també del ponent de Mallorca, des de Calvià, a Verdó, perquè ha plogut, i de fet és un any humit aquest. I el mes de novembre també que ho ha estat humit, però concentrat en episodis puntuals, ha estat un any, podríem dir, que de poca rutina en aquest sentit, perquè han tingut molt de períodes secs i, a més, amb unes temperatures molt suaus, interromputs per episodis de precipitació que han estat també destacables. Avui sol i temperatura que sí que ha pujat en el cas de Mallorca entre 2 i 4 graus respecte a les temperatures que teníem ahir en aquesta mateixa hora. Ara aproximadament es donen les màximes, és probable que encara el termòmetre pugui pujar qualque dècima. I en el cas de Mallorca hi tenien temperatura entre els 18 i els 20 graus i avui tenim temperatura entre els 20 i els 22. Per tant, hi ha qualque banda que sí que es nota bastant aquesta pujada de temperatura. Demà encara han de pujar un poc més. Les màximes ho faran en general a punts de la costa del ponent de cadascuna de les illes. Què tenim ara mateix? Bé, ara mateix tenim que comença a progressar una dorsal anticiclònica i que asserena el temps. Una borrasca cap a l'Atlàntic amb una línia de front ben vistosa, activa, no arribarà aquí, a la Mediterrània. Sí que afectarà les Illes Britàniques, ara mateix la part ocluïda afecta Irlanda, també comença a afectar tant Anglaterra com Escòcia. Després tenim una altra línia front, aquesta separa dues masses d'aire bastant diferenciades, una més fresca que està cap a l'interior nord del continent europeu. Aquí es formarà una àrea de baixes pressions, anirà a parar entorn de Grècia aproximadament, no afectarà tampoc la Mediterrània Occidental, i entre tot això que han contat, aquí apareix una dorsal anticiclònica en els mapes del temps a més llarg termini que ocuparà l'espai tot el cap de setmana. I en vista a dimarts, dimecres de la setmana que ve, sí que és cert que baixarà la temperatura. Dilluns ja començarem a notar que el cel es tapa un poc més i en vista a dimarts, dimecres, sí que esperam un canvi de temps. Deim d'entrada que no és un canvi de temps important perquè durarà poc, això sembla, i segona, la veritat és que de precipitacions encara està per veure com arribarà, però tampoc sembla un canvi de temps especialment destacable en aquest sentit. Això sí, en aquesta època, amb el cel més estirat que altres moments, i després que hagin fuit els núvols que hi impedien que baixés la temperatura mínima, avui sí que ha refrescat, de tot això en parla en Marc Aldentall. Ara toca repassar les temperatures que han tingut aquestes darreres hores i és que ahir es va tornar a enfilar el termòmetre. Sí que és vera que el dematí teníem el cel més tapat, però a partir de migdia se va anar destapant i això va fer que els termòmetres pujassin. Varen tenir moltes temperatures per damunt dels 20 graus, fins i tot varen arribar als 22. Durant el vespre, aquest cel destapat i també l'absència de vent ha fet que la temperatura baixés i bastant, sobretot a l'interior de les illes, i aquest resultat ens ha deixat una oscil·lació tèrmica diària bastant notable. Hem de dir que aquestes majors oscil·lacions tèrmiques diàries es donen durant els mesos de primavera i també, sobretot, a principis de tardor. No és tan habitual a final de novembre, però aquests dies, amb aquest cel destapat, aquest sol, ens deixen aquestes màximes oscil·lacions. I, per exemple, hem arribat a una diferència de fins a 15 graus i això s'ha donat, per exemple, a l'Observatori de Binissalem. Ahir la temperatura se va enfilar, vàrem arribar als 21 graus i a nit passada ha fet fred aquest valor mínim que davallava fins als 6 graus. Una situació molt semblant també s'ha donat cap a l'interior de l'illa d'Eivissa, concretament a Sant Joan de Labritja, on ahir el termòmetre també s'enfilava fins als 21 graus i aquesta passada nit han baixat fins als 7. Per tant, aquesta oscil·lació de 14 graus, en el cas de Lluc, temperatures més baixes, fixeu-vos aquesta mínima de 4 graus, ha fet fred cap a la Serra de
tramuntana i ahir amb una màxima que s'ha enfilat fins en el 16, també que ha perdut valor mínim de 9, que contrasta amb aquests 11 graus de diferència que vàrem tenir entre nit passada i ahir quan vàrem arribar a dins, i no tanta diferència cap a punts, per exemple, de Formentera, on ahir arribaven els 21 i aquesta passada nit han baixat fins als 13, per tant, una diferència aquí de només 8 graus. Sobretot d'aquestes oscil·lacions majors es donen cap a l'interior de les illes. I el model, precisament, preveu això, el model ARMA de l'Agència Estatal de Meteorologia per aquestes pròximes jornades. Fixeu-vos, aquesta és la temperatura de les 6 del matí, aproximadament quan es dona la mínima, i altra vegada colors blavosos, colors fins i tot lila, i això indica, aquí tenim l'escala, temperatura per davall de 10 graus, altra vegada cap a l'interior de Mallorca. Això no té res d'extraordinari, perquè és molt normal que passi en el mes de novembre, però segurament allò que trobem és un contrast bastant gran en la temperatura màxima. Baixa la mínima, com dèiem, sobretot a Mallorca, és aquí on pensant que més baixarà. Potser no baixi tant com a nit passada cap a les Pitiures, però així tot quals que valor per davall 10 graus, més que probable, a l'interior d'Eivissa i a l'interior de Menorca també. Per contra, demà, a diferència d'avui, que és un dia on pràcticament no hi ha vent, demà sí que hi ha un cert predomini del component oest. Estones llevetges, estones més ponent, però en qualsevol cas, allò que farà és desplaçar la temperatura màxima cap a punts del ponent de Mallorca i sobretot cap en el nord. Aquí no ens estranyaria que demà sí que poguessin arribar a qualque valor proper als 24. Per tant, molta diferència de temperatura entre la nit i el dia, i en el cas de Menorca també una temperatura màxima molt desplaçada cap a la part de Mahó, podríem dir, no tant cap en el ponent de l'illa. I altra vegada cap en el nord d'Eivissa, aquí on també la temperatura podria ser més destacable. Aquí també podríem fregar els 24 graus a punts de Mallorca i d'Eivissa. Per tant, seria aquí on la temperatura és més elevada aquestes pròximes jornades, perquè realment això és un mapa per demà, però en realitat val fins diumenge aquesta previsió. El Toro es marcarà ara mateix amb aquest nígol baixos, cel estirat en general, 18 graus, aquí no s'ha enfilat gaire. El termòmetre, de moment, 69% d'humitat, bufa el vent de ponent. Un altre punt de contacte, imatges en directe també, en aquest cas des de la Mola Formentera, hi ha nígols baixos, on hi havia, fa una estona més abundants, punts del sud de les Pitiures en general i el sud de Mallorca també, que n'hi ha qualcun. És molt normal també que se'n formin els dies que l'aire està estancat, 20 graus aquí, amb un 73% d'humitat. Un altre punt de contacte, aquí amb un cel molt més net, molt més estirat, amb vent de component oest, més eixut també, amb un 13 graus, fa una estona n'ha arribat a tenir 14 de màxima, això està a més de 1.000 metres d'altura, a la Serra d'Alfàbia, mirant cap a la vall de Solla, amb un 69% d'humitat i el Puig Major al fons de la imatge. Una imatge, en aquest cas, més marítima, des de la colònia de Sant Pere. Situació marítima molt tranquil·la, amb això tampoc hi ha novetat aquests pròxims dies, com que no hi ha un vent predominant, i quan predominarà, que serà sobretot demà, serà a ponent i tampoc serà especialment destacable, per tant no hi ha complicacions a la vista. 17 graus des de la colònia Sant Pere amb un 85% d'humitat. I el darrer punt de contacte, el Toro Calvià, cel ben net, visibilitat bastant bona. Ara mateix en 19 graus aquí a la vora de la mà, amb un 56% d'humitat. Vegem també les fotografies que avui ens heu fet arribar al nostre correu electrònic, sortida del sol avui de matí, des de Serra Ràpita, amb aquests nígols baixos a l'horitzó, i un ambient molt suau i tranquil, és cert que ha refrescat, sobretot de nit, però a punts d'interior, a la costa, li costa més perquè la temperatura de l'aigua de la mà, per cert, la boia del Port de Mó avui ha marcat 20 graus de temperatura, un fet extraordinari també per ser a final del mes de novembre. Per tant, a la vorera de la mà costa bastant que la temperatura baixi, perquè tenim tendència que els termòmetres marquin una temperatura molt aproximada a la de l'aigua de la mà. Evidentment baixa un poc més, però en general a la costa no baixa tant com a punts d'interior. Imatge de Palma, imatge de Sestanyol, també amb aquests nígols baixos que comentàvem, que en qualque moment han arribat a seria, a ser certament presents, però sobretot decoratius, com aquesta imatge preciosa també des de Son Cervera. Imatges de Porto Colom amb els aquests nígols baixos que, com dèiem, han estat protagonistes i no indiquen res de canvi de temps, són nígols formats per la humitat que hi ha a les capes baixes de l'atmosfera. I acabarem amb els nígols aferrats a les muntanyes des del vèrtex geodèsic del Puig Tomí, una de les muntanyes més emblemàtiques de la Serra de Tramuntana, més de 1.100 metres d'altura.
Allò que comentàvem amb el satèl·lit Meteosat, veurem com evoluciona en les imatges de... previstes dels mapes del temps. La línia front de l'Atlàntic quedarà estancada aquí i no entrarà perquè l'anticicló ho impedeix. L'anticicló que afavoreix també que l'aire càlid, la bombolla càlida que l'acompanya es mantingui sobre la península Ibèrica, gran part del nord d'Àfrica i una part també aquí cap a la Mediterrània. Evita que la línia front penetri cap a l'interior del continent europeu, borrasques molt cap en el nord d'Europa i aquí tens assolellat i tranquil i no hi ha canvis a la vista fins dimarts, dimecres de la setmana que ve. La borrasca de Grècia cap a Grècia i allà sembla que quedarà estancada fins que s'esvaeixi, o això indiquen els mapes, i a veure què passa la setmana que ve, perquè aquesta és una setmana realment, des del punt de vista meteorològic, molt poc moguda i certament un tant monòtona. De moment, per avui cap vespre, allò que tenim a la vista és sol, sol en general, arreu de les Balears, a veure si poden disposar del mapa de Menorca, que per aquí havia de començar la previsió. Bé, sembla que no tenim aquest mapa disponible. Veurem si tenim el de demà. Aquí el tenim, demà sí. Aquí, amb temperatura un poc més alta, qualque boira, punt d'interior, sol en qualque nígol baix. En el cas de Mallorca, mateixa situació, sol, nígol baix, les boires a primera hora, sobretot a punt d'interior, poden ser relativament destacables, però en general el termòmetre té tendència a remuntar tant les mínimes com les màximes. El vespre farà fred, ja ho hem comentat, però fins i tot pot ser la temperatura un punt més alta que la que han tingut avui. Mateixa situació a les Pitiures, sol i boires. Les de l'interior d'Eivissa poden ser relativament espesses. Quan surt el sol, després aquestes boires es transformen en núvols baixos, però després la jornada és bastant tranquil·la. Mateixa situació, no hi ha canvis ni novetats a la vista, en vista a dissabte, per tant, temperatures sense canvis, si hi ha qualque petita oscil·lació realment no serà ressenyable, màximes suaus, nit més fresquetes, formació de boires, que podrien ser destacables també en vista a diumenge. La situació no canvia el cap de setmana. El mes de desembre començarà talment com va acabar novembre, en sol i boires. Pot baixar un poc la temperatura, perquè pensant que els núvols baixos que es formin en vista diumenge podrien ser una mica més destacables, però en principi no hi hauria molta novetat. A partir de dilluns sí, la temperatura encara no, però sí que tindrem més núvols en el preludi d'aquest canvi de temps que esperam per dimarts. Dimarts amb un ambient un poc més carregat i amb algunes precipitacions, això sembla, preferentment a punts del nord de les Balears, però encara està per veure de quina manera aquest canvi pot arribar, queden molt de dies. Però ja tenim qualque cosa a seguir, o com a mínim tenim qualque cosa diferent a l'horitzó que no sigui el temps monòton que ens acompanya i ens acompanyarà aquest final de novembre. Bé, avui per acabar dues fotografies. La primera d'aquest ambient extraordinari, podríem dir que per ser un mes de novembre tenim, en la temperatura d'aigua de la mà, insistim, la boia de la Dragonera ha marcat 19 graus, més de 19 graus i mig, i la de Maó 20 graus. Un fet extraordinari per ser el mes de novembre. Però, a vegades, en la temperatura superficial de l'aigua de la mà, tan alta, quan els vespres refresca, l'aire fred, moltes vegades per densitat, també arriba cap a la mà. Aquesta imatge ho demostra i es formen aquests fumets, aquestes boires que fumegen a damunt la mà. Aquesta imatge des de l'Estartic, gràcies per cert a tots aquells que també seguiu el temps des de l'altre costat de la mà. Aquí ho deixem, que heu de passar un bon cap vespre. Els tractaments contra la humitat de Murprotec han patrocinat el temps.